Els guanyadors i guanyadores, els quatre premis per haver comprat el Forestock, ja els han recollit. Es tractava d'un viatge a Menorca per a dues persones i de tres vals per valor de 300, 200 i 100 euros, respectivament, per gastar els comerços de proximitat. El lliurament es va fer en un acte a l'aire lliure aquest dissabte 27 de febrer, en què cada persona premiada va aconseguir el seu val. Els vals de compra tenen el funcionament habitual i s'han dividit en imports més petits per poder repartir les compres en diversos establiments i planificar-les segons les necessitats. A més, tenen el valor afegit que es poden bescanviar tant en botigues com en serveis, bars o restaurants adherits a l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. En total es van repartir 600 euros que retornaran de manera directa als establiments de proximitat en uns premis que aportava l'Ajuntament de Banyoles. La mateixa Associació Banyoles Comerç i Turisme, al seu torn, va sortejar un viatge a Menorca per a dues persones que van a parar a mans de la Verònica i en Mario, que rebien sorpresos i contents el premi de fidelització. Sí, bueno, vaig anar a una botiga d'aquí de Banyoles a comprar un pantaló, aquest que porto, i me van fer emplenar el cupó que està aquí. M'han dit, mira, si emplenes això potser guanyaràs alguna cosa, i bueno, vaig fer per fer-ho. I després me van trucar que van guanyar un viatge a Menorca per dues persones. Jo la veritat no tenia ni idea, ella em va dir just el divendres que li havia tocat això i estava flipant. No, jo vaig participar per el tema del Forestock perquè, bueno, perquè vaig veure que havia bons preus i així, i per això vaig participar, per aprofitar les rebaixes. El Forestock va ser la iniciativa que l'Ajuntament i l'Associació de Comerciants van impulsar en substitució de l'habitual Firestock, el certamen de venda de promocions de rebaixes que cada any tenia lloc al pavelló de la Draga i que aquest any no es va poder portar a terme per les restriccions de la pandèmia. En lloc de concentrar les ofertes en un únic espai, en aquesta ocasió es va traslladar a cada botiga i també a internet a través del portal Comerç a Casa. Cada comerç tenia un espai a dintre la botiga el qual doncs exposava els seus productes, vale? I la veritat és que la participació ha sigut molt alta, estan contents, o sigui, els comerços estem contents. I la participació, que vam fer el sorteig l'altre dia, doncs hi havia moltes butlletes i molt bé, bueno, fantàstic. Si bé les condicions no han estat evidentment les mateixes que els altres anys, des de l'Ajuntament de Banyoles estan satisfets, ja que malgrat les limitacions de mobilitat i haver de reformular la proposta, la participació ha estat molt elevada. De fet, al sorteig de Val Regal, que també es feia al Firestock, hi ha hagut un nombre molt similar de butlletes participants, amb més participació de gent de Banyoles i comarca i, per raons evidents, menys de gent de fora. A nivell d'impacte de participació, sí que nosaltres constatem doncs, que estem en línies doncs, com les de l'any passat, no? Més o menys, lleugerament inferior, però estem parlant d'un 5% per sota de la participació. Sí que és veritat que a nivell de la participació s'ha centrat molt més aquest any, evidentment, doncs, a Banyoles i comarca. No? Estem parlant d'un 60-65% de gent de Banyoles amb un 30% de la comarca i només un 5% de vendes de fora de la comarca, que aquestes, evidentment, s'han fet online sí o sí. No? Clar, l'any passat estàvem parlant d'un 30% de vendes fora de la comarca. Era el bo del Firestock. Sí. Esclar, el Firestock ens passava gent de pertot. Venia gent de Barcelona, és que hasta francesos, teníem la tira de francesos, vull dir que, esclar, es movia molt i molta més gent que no el que s'ha mogut amb el sistema aquest, bueno, que ens hem d'adaptar, és el que jo dic sempre. A veure, el que no podem deixar és de fer coses, això està claríssim, i ens hem d'anar adaptant a les circumstàncies que venen. Doncs hem pogut fer això, des de l'Ajuntament es va oferir la plataforma aquesta, conjuntament amb la Diputació, doncs, ostres, genial, perfecte, tot el que puguem anar fent, doncs, s'ha de fer, o sigui, no podem estar plorant, ostres, és que, clar, fèiem això, ja no podem fer-ho, no. S'han de buscar solucions i, bueno, i això, com que l'Ajuntament sempre està predisposat, llavors doncs, hi ha un bon feedback i busquem. Doncs què podem fer? Això, doncs fins a quan? Aquí? Doncs, bueno, es tracta de buscar solucions i no deixar de fer coses. Des del consistori han destacat també l'elevat interès que va generar la proposta, ja que la web Comerç a Casa, on es recollien totes les promocions participants i la informació de contacte i compra de cada establiment, va rebre més de 17.000 visites durant la primera setmana. El que sí que hem de tenir clar els comerços avui en dia és que les xarxes socials funcionen i que ens hi hem de posar. Per més que a vegades ens costi, a vegades hi ha gent doncs, més gran que podria costar una mica més, però o sigui, funciona. Tant la plataforma, tant webs, com Instagram, com Facebook, cada vegada la gent jove es mira més les xarxes socials i hem de treballar-hi. I hem de treballar-hi per força, ens agradi o no ens agradi, però hi hem d'entrar-hi perquè la veritat és que sí que funcionen. Per tant, doncs ens hi hem de posar.
El Forestock ha estat la primera iniciativa de promoció comercial de Banyoles que ha combinat el format online i presencial. I, de fet, l'Ajuntament ha presentat a través d'un vídeo aquest projecte al Fòrum Comerç d'Igualada, un punt de trobada del comerç local on es recullen iniciatives i experiències d'arreu del país. El Centre Arisma Banyoles, dedicat a promoure el benestar físic, mental i emocional a través de diversos tractaments i sessions, posa a disposició d'usuaris i professionals la seva zona de tallers per a tots aquells que busquen un espai on fer sessions grupals, formacions o altres activitats individualment o en grup. Un espai polivalent i equipat també per trobar la calma necessària en el dia a dia per meditar, relaxar-se o trobar una pausa. Poder compartir el que els professionals que no tinguin cap zona de poder treballar o així es puguin compartir aquest espai doncs, per fer ioga, per fer pilates, per fer bueno, tota una sèrie doncs, d'exercicis o de meditació inclús per poder vindre a buscar el seu espai i per poder treballar. També aquest espai el tenim com a la gent que vulgui buscar-se un moment de relax en el dia a dia i de dir doncs, vull desconnectar una estoneta, doncs, tant pot ser per individual o en grup, i fer trobades i meditacions sempre respectant els grups que en aquests moments estan limitats, no? Mantinguent les distàncies, els grups reduïts. Aquest espai és també on Arisma Banyoles porta a terme les seves activitats, que durant el 2020 va haver d'aturar en gran mesura per les limitacions de la Covid-19 i els tancaments que van patir els centres d'estètica. Aquest mes de març, però, tornen a arrencar la programació, amb tres propostes diferents al voltant de la bellesa i el benestar. Actualment en tenim un de projectat per al dia 5 de març, al migdia, a les 3 de la tarda. Aquest consisteix en com cuidar-se la pell, i com poder mantenir la pell en perfecte estat degut ara amb el portar les mascaretes i quins cuidados hem de tenir perquè no se'ns irriti, perquè no ens surtin els granets, perquè no se'ns intoxiqui la pell amb la nostra pròpia respiració. Doncs aquí també aprendrem pues, com tractar i quins tipus de cosmètica natural tenim, perquè bueno, hi ha diferents variants i conèixer una mica els tipus de cosmètica que hi ha. És un taller d'una horeta, que també va molt bé, perquè així es pot manipular el producte, es pot olorar i pots treballar amb el producte. Més endavant, també durant aquest mes de març, aquest és un seguiment que es fa mensualment, que també tenim el que és la noia que ve a fer làser, i també pel dia 24 de març ja tornem a estar agendant a la gent que vulgui informació o ja es vulgui fer sessions de depilació làser. També pel final de març estan preparant un nou taller de registres acàssics en una jornada que durarà tot el dia i inclou el dinar. A través d'aquesta tècnica podem aprendre recursos per canalitzar millor les energies en el nostre dia a dia. És un taller per poder créixer a nivell personal, en l'àmbit espiritual, mental, val? Per poder ser més fàcil el camí que venim a portar el dia a dia i a buscar la pau, la tranquil·litat, la calma que tenim a dins nostre per poder superar doncs, tot el que és el nivell d'estrès i el nivell de pressió mediàtica que tenim. És un taller que se'n pot beneficiar a tothom. Vale? Tothom, l'únic requisit que hi ha és que s'estigui disposat a treballar-se un mateix i tindre el que és la llibertat de descobrir i sentir-se al seu interior. A partir d'aquí, bueno, nosaltres el que fem amb aquest taller és ajudem a guiar i a com conèixer aquests coneixements que tenim amagats
i poder-los gestionar el dia a dia i poder-nos acompanyar a l'hora doncs, de superar petits fronts que ens puguin sorgir al llarg de la vida. Tant si esteu interessats en assistir a algun dels cursos o sessions que organitza Arisma Banyoles, com en fer ús de la zona de tallers, podeu contactar amb el centre on us oferiran una atenció personalitzada. Recordeu també que cal reservar plaça o cita prèvia per a les activitats, ja que les mesures sanitàries fan que els aforaments siguin molt limitats. Des de l'esclat de la pandèmia de la Covid-19, fa més o menys un any, les mascaretes han passat de ser pràcticament desconegudes a casa nostra, on només es feien servir en entorns mèdics concrets, a convertir-se en un element imprescindible en la nostra vida quotidiana. El cert és que n'han anat apareguent de diversos tipus i al final ens podem embolicar una mica sobre quines són més adequades o com les hem de fer servir correctament. Per això hem acudit a la farmàcia Els Ius, on ens han aclarit els tres tipus de mascareta que podem trobar actualment al mercat. Distingir entre el que són unes mascaretes higièniques, les mascaretes quirúrgiques i les mascaretes FFP2, que potser són les més conegudes i les més útils en la pandèmia. Llavors també hi ha les FFP3, que després explicaré les diferències. A grans trets, la mascareta higiènica i la quirúrgica la diferencia la normativa que marca cada una d'elles. Llavors, a vegades inclús estèticament són molt similars. Això és una quirúrgica, que és la mascareta que més recomanada per la població en general, per anar pel carrer, que és la mascareta que protegeix de l'exhalació dels aerosols i de les gotetes de fluje, que són els que després contenen la càrrega viral i poden produir una infecció per coronavirus. Però no protegeixen, diguem-ne, del tot en la direcció contrària. El que sí passa és que les mascaretes quirúrgiques, que són les més aconsellades i les més econòmiques, protegeixen durant 6-8 hores i fan una protecció comunitària. De manera que si tothom porta mascaretes quirúrgiques, tots deixem de contaminar el que tenim a davant, per tant, tots ens protegim entre tots. Diguem-ne que és un comportament solidari. I llavors estan les higièniques, que ja n'hi ha de colors i de tot tipus i d'infantils, que són estèticament molt i molt similars a les quirúrgiques, però el que sí que per tema de normativa i per una filtració una mica més pobra, els hi obliguen a posar que són higièniques. I aquestes higièniques duren unes 4-6 hores, i les quirúrgiques duren unes 6-8 hores. Llavors, en entorns sanitaris, en entorns amb més risc, és molt important la utilització, com jo ara porto aquesta, que n'hi ha diferents colors, ara podem triar colors i tot, les mascaretes FFP2, que aquestes tenen un filtratge d'un 95-98% i duren unes 8 horetes. Es poden reutilitzar, però diguem-ne que si sumem les hores, es recomana per fitxa tècnica no superar això. I llavors també inclús hi ha un model de mascaretes que són les FFP3, que aquestes asseguren tenir un 98% de filtració, i tant les FFP2 com les FFP3 filtren amb les dues direccions, o sigui, impedeixen que tu contagis i també frenen de contagi extern. També s'han popularitzat molt les mascaretes de roba, ja que es poden reutilitzar i, a més, n'hi ha moltes de personalitzades. En aquest cas, però, convé comprovar que són segures i segueixen les normatives adequades amb l'etiquetatge. Sí, totes aquestes mascaretes de roba, que les utilitzen molt per anar pel carrer i així, diríem, les embarcaríem dintre de les higièniques, de la primera categoria així. Ara ha sortit actualment una normativa que els obliga a estar homologades segons unes característiques tècniques i que vagin ben rotulades, perquè clar, ens trobem en molts llocs, sobretot fora d'oficina de farmàcia, que es venen així una mica sense envasar, no saps ben bé el filtratge, no saps ben bé els materials, el número de rentats que poden suportar. Llavors, a vegades aquestes estan en un limbo una mica en terra de ningú, no? Llavors, aquestes mascaretes han sigut molt i molt útils en el moment que hi havia mancança de mascaretes al principi de la pandèmia i la sanitat els va acceptar com a bones. El que passa és que ara, havent ja nodrit el país d'una gran quantitat de mascaretes amb certificats correctes i amb normatives UNE també correctes i estipulant cada mascareta quin certificat i quina normativa havia de complir, aquestes mascaretes han quedat una miqueta en fora de joc i ara sí que els obligaran amb elles també a complir aquest tipus de normatives. La veritat que existeixen, és important que cada persona
quan compro una mascareta d'aquestes, miri bé que estigui rotulada, que estigui amb el marcatge CE, sobretot que compleixi la normativa que ha de complir, i el número de rentats és important i si ha o no ha de portar filtre. Per tot plegat, des dels establiments farmacèutics recomanen adquirir les mascaretes als seus centres, ja que comproven que els models que posen a la venda són segurs i s'ajusten a les normatives establertes. La farmàcia, com a bon establiment sanitari que és, sempre nosaltres ens basarem en certificats que hi hagi darrere una evidència científica. Les mascaretes que nosaltres venem, totes disposen d'un certificat, darrere hi ha uns estudis, i nosaltres, abans d'adquirir-les, comprem aquest material i ens exigeixen doncs, quedar-nos en dipòsit les fitxes tècniques. I clar, sempre som subjectes de... podem tenir una inspecció i ens poden dir, escolta, les mascaretes que veneu, quines fitxes tècniques esteu utilitzant, i sempre diguem, podem tenir una traçabilitat i hem sabut el que hem venut i en quines condicions ho hem venut i quan ho hem venut. De manera que sempre és un lloc més segur per adquirir unes mascaretes i també, com a bons professionals sanitaris, sempre hem de donar consells del seu bon ús, no? De fet, la prova que potser l'oficina de farmàcia és el millor lloc per comprar les mascaretes és que nosaltres ara fa un temps vam rebre una demanda de part dels nostres clients i pacients conforme necessitaven mascaretes on es pogués visibilitzar bé la boca per mainada amb necessitats educatives especials. Llavors nosaltres ens vam posar en contacte amb una casa seriosa, que feien unes mascaretes higièniques en aquest cas, on eren com d'una tela mosquitera, eren una espècie com de això, que deixaven visionar la boca i tenien un nivell de filtratge doncs, que per certificat era correcte. Quan les vàrem rebre, nosaltres vàrem voler, com era una cosa una mica novedosa i així, vàrem voler comprovar que realment paraven els aerosols i vam fer una mica de prova interna amb un aerosol d'alcohol i no ens va generar excessiva confiança. Llavors vam parlar amb un laboratori, vàrem explicar-li la nostra sensació i la casa ens va dir que de fet complia, que aquesta reixeta complia bé els certificats, però que ens les retirava. I la prova és que ara, ja fa una setmana, hem rebut el comunicat del laboratori conforme retirava totes les mascaretes d'aquesta casa. Vull dir, és una prova de que diguem, ens vam adelantar una mica el fet d'aquest testeig d'aquesta mascareta en concret, no? Fem servir el tipus de mascareta que fem servir i un cop comprovada la seva homologació, és important que la utilitzem correctament i això vol dir col·locar-nos-la bé i utilitzar-la només durant les hores en què s'indica que és efectiva. És molt important col·locar-la bé. Totes les mascaretes, tant les higièniques com les quirúrgiques, i moltes FP2 tenen un fil ferro que va aquí. El fil ferro sempre ha de coincidir a la part del nas. És aquest petit fil ferro el que ens permetrà que la mascareta adquireixi la forma del nostre tabic nasal i, per tant, minimitzarà el que són les fugues per la part exterior. És molt important que quedin ben arrapades, també el tema de les gomes per darrere, que no evitar que es facin plecs molt sortides, perquè tot això són sortides d'aerosols, per tant, són sortides de que en cas de que siguis un positiu, sortides de càrrega viral. I també és important que quedin ben tancades per la part de sota la boca, per la part de la, diguem-ne, de la papada. Per la gent que porta ulleres, que això és un gran què, la gent que porta ulleres, ja sé que no tot funciona, però la gent que porta ulleres, el primer que han de tenir en compte és que han d'intentar col·locar molt bé el ferro, tancar molt bé el nas i col·locar les ulleres per sobre de la mascareta per evitar que aquests aerosols vagin a parar dintre les ulleres. D'aquesta manera, també existeixen altres coses, existeixen gamuses, netejadores, que sí que en molts casos sí que serveixen per preparar els vidres perquè no s'entelin tant, que és una mica el gran hàndicap d'aquesta combinació d'ulleres amb mascaretes. Hem de recordar que l'ús de la mascareta és obligatori per entrar a qualsevol establiment i per accedir als centres sanitaris cal portar una mascareta quirúrgica, una FFP2 o una FFP3. Com ja vam comprovar durant els primers mesos de la pandèmia, l'Estat espanyol no era productor de mascaretes i durant molts mesos les unitats es van importar, principalment de la Xina, on l'ús ja era més habitual fins i tot abans de la Covid-19. Ara en trobem una gran varietat disponible i fins i tot de producció catalana. A més de tenir una gran varietat, com podem veure, de dos tipus i tots colors, inclús tenim FFP2 de Nadal, perquè us feu una idea, hem aconseguit que aquí al país hi comenci a haver-hi un teixit industrial de producció de mascaretes. En cas que d'aquí uns anys ens pogués atacar una segona pandèmia, potser no ens agafaria tant a la sorpresa, no? De fet, nosaltres ara ja comencem a intentar agafar algun proveïdor, que després són
produïdes a Tarragona, i ja intentem comprar menys, diguem-ne, d'altres països de l'estranger i intentem comprar-les de producció d'aquí, perquè és un teixit industrial que interessa que quedi i com que hem vist que no només les crisis són econòmiques, que també poden ser sanitàries, en un futur podríem... És important tenir un teixit industrial de producció de mascaretes del país. Si teniu qualsevol dubte sobre l'ús de les mascaretes, els tipus existents o la manera com us les heu de posar, us podeu dirigir a farmàcies com la d'Esteve Alsius, on us aconsellaran sobre aquests i altres dubtes de l'àmbit de la salut. A més, hi trobareu una àmplia varietat de mascaretes segures, tant per a vosaltres com per a la gent que us envolta.